Bona vesprada a tots i moltes gràcies per la vostra assistència. Avui presentem el llibre La cuina de l'Albufera i les Marjals, d'Emili Piera, un manual gastronòmic on s'aprecia la passió que l'autor té per la nostra cuina. Dins de la tercera setmana gastrocultural de l'Arròs Bomba i Bombó, no podien deixar de presentar aquest llibre on es posa de manifest la cuina i els productes del nostre parc natural. Jo no vull estendre més perquè el protagonista és Emili i és el seu llibre. A continuació, Àngels Ruiz, ella és periodista gastronòmica i coordinadora tècnica de Gasterra. A més, ella també ha publicat un llibre de cuina de la Marina Alta. Serà qui parlarà en més profunditat tant d'Emili com del seu llibre. Però no voldria acabar la meva intervenció sense agrair al pegolí i director de Gasterra, Pep Bernabéu, la seva predisposició en col·laborar en qualsevol acte o projecte que des de l'Ajuntament li proposem. Gràcies, Pep, i dir-te que seguirem treballant per la gastronomia de la nostra terra. Dono la paraula a Pep Bernabéu. Moltes gràcies a totes i a tots per la seva assistència a aquest acte de presentació del llibre d'Emili Piera, que forma part d'una iniciativa que va posar en marxa el Centre de Gastronomia del Mediterrani, UA, Dénia, Universitat d'Alacant, Dénia, Gasterra. Com saben, és un centre que és el resultat d'una col·laboració entre Turisme, Comunitat Valenciana, la Universitat d'Alacant i l'Ajuntament de Dénia, en el context de Dénia, ciutat creativa de la gastronomia, Dénia i la comarca de la Marina Alta. I entre les iniciatives que l'any passat vam posar en marxa estava el cicle Llegir en clau gastronòmica, dedicat a conèixer les diverses novetats, materials, llibres relacionats amb el món de la gastronomia que van apareixent i que tenim la sort de poder comptar que els autors d'aquestes monografies, d'aquests llibres, en un futur també presentarem alguna revista de contingut gastronòmic, participaren d'aquest cicle. La voluntat del Centre de Gastronomia del Mediterrani, que lògicament té una dimensió de comunitat valenciana, però que també té una projecció o vol tindre una projecció nacional i internacional, per suposat té una primera proximitat que és la de la comarca de la Marina Alta. I a nosaltres des del primer moment teníem molt clar que encara que el centre estigui ubicat en Dénia, les nostres activitats tenen que estar presents en tots i cada un dels pobles que conformen la Marina Alta. I quan vam tindre l'ocasió de llegir, de conèixer el llibre d'Emili Piera, que és un llibre que parla de la cuina de l'Albufera i de les Marjals, vam pensar que era l'oportunitat idònia per a que el cicle Llegir en clau gastronòmica, la primera, diguem-ne, activitat que no es farà en Dénia fora precisament en Pego, per raons que jo crec que són òbvies. Jo no diré res del llibre, encara que vaig tindre la gran sort de llegir-lo i de gaudir-lo en un d'aquests viatges que fa uno d'avió en avió i que em va ajudar molt en un viatge prou complicat, però de veritat que a totes les pegolines i pegolins, quan llegiu el llibre, veureu que, com parlàvem fa un moment, vos evocarà moltes coses, però el llibre realment és una aportació, com totes les que ha fet Emili Piera, de posar en valor el nostre patrimoni gastronòmic, la nostra identitat gastronòmica, i crec que esforços, llibres i trajectòries com la d'ell són les que realment ens poden permetre que este boom de la gastronomia no es quede només en una cosa temporal i que li puguem donar la continuïtat que es mereix com un instrument que ens pot ajudar a créixer com a societat, com a poble, i fer-ho a més en la línia que deu de ser que no és una altra que la del desenvolupament sostenible. Veig que està aquí Enrique, l'alcalde, no sé si vols dir alguna cosa, no? Pues gràcies a l'Ajuntament de Pego per des del primer moment donar-nos tot el suport per a col·laborar amb el Centre de Gastronomia del Mediterrani, amb la Universitat d'Alacant. Ahir ja es va presentar un poc tot el programa de col·laboracions que tenim previst i per tant, sense més, li dono ja la paraula a Àngeles, que farà la presentació.
Muy buenas tardes y muchísimas gracias a todos por dedicarnos esta tarde un rato de su tiempo. Tengo el placer, y digo de verdad el placer, porque para mí es una persona a la que admiro, de presentarles a Emili Piera, que es un hombre polifacético. Los voy a presentar ahora, pero les voy a pasar un libro que me acaba de regalar, que me parece que resume mucho su trayectoria profesional y personal. Se titula Oficio de Lance, él es periodista, y tiene un subtítulo muy llamativo. Verán ustedes, dice así: de cómo llegué a comer, incluso bien, del periodismo. Creo que lo define bien. Lo voy a pasar para que le echen un vistazo, si le parece, por si quieren ustedes adquirirlo. Emili Piera nace en Sueca en 1954. Es licenciado en Ciencias de la Información por la Complutense. También cursa estudios de cinematografía en la misma universidad. Periodista de prensa, radio y televisión. Guionista de radio, televisión y cine. Humorista en diversos medios y escritor. Entre los galardones que ha recibido destaca el Premio Llibertat d'Expressió en 1984 de la Unión de Periodistas y el Premio de Escritores Valencianos en 2005 por el ensayo Dietari de Guerra. Ha sido también finalista de los Premios Octubre por la novela El puñal de Abraham en 1996. Sus libros publicados son la novela Leani de la Invasió en 1986, La nostra cuina en 2002. También es autor de los ensayos ambientales El cas de l'Albufera y El aigua de tots, en colaboración con Alex Milián, y de las recopilaciones de artículos El moscardón y columnas de agua, del libro de humor La cosa nostra, en colaboración con Ferran Torrent y Manolo Jardí, y de la guía Passejades de Xàtiva, en colaboración con Juanma Játiva. Su última novela ha visto la luz en 2009. Se titula Asesinato en el Palacio de las Artes, un mort al Palau, en valenciano, y la ha escrito en colaboración con Tonino Guitán. Por último, es coautor del libro colectivo Nosaltres els Valencians. También es autor de varios cuentos, narraciones y relatos de viajes publicados de manera dispersa. O sea que, como ven ustedes, tiene un currículum muy completo. La parte de humorista también llama tremendamente la atención, ¿no? Comenzando con su libro La cocina de la Albufera y de los Marjales, creo que esta ha sido una temporada muy interesante en cuanto a literatura gastronómica en la Comunidad Valenciana. Se editó el Llibre Daurat, La historia de la paella como no se ha contado nunca, de Josep Piera, editado en mayo del 2018 y que se presentó en este mismo ciclo, Leer en clave gastronómica. También otra publicación muy interesante, Cuina y cultura del gust al País Valencià, de Jaume Fàbrega, editado hace escasos meses por el Servicio de Publicaciones de la Universidad de Alicante. En esta buena cosecha gastronómica se enmarca el libro La cuina de la Albufera y les Marjals. El libro está editado en 2016, pero no creo que se le haya dado suficiente cobertura y haya sido dado a conocer suficientemente, sobre todo en esta zona, porque además menciona a muchas personas de pego, nos describe el paisaje, historia, patrimonio, recetas, restaurantes. Es un libro que estoy segura de que les va a interesar. Les desgrano un poquito el contenido. Dice Ricard Camarena en el prólogo de la publicación que la elección de la albufera como eje central del libro no es fútil. Su importancia radica en que la albufera es nexo de unión entre el mar y la huerta, que no es otra cosa que la despensa valenciana: peces, anguilas, aves, arroces, verduras, frutas y una enorme riqueza gastronómica para una cocina muy particular. Dice también el chef estrellado Ricard Camarena que lo que Piera hace en esta publicación es dibujar una forma de entender la vida. Al fin y al cabo, la cocina no es más que eso, ¿no? Una manera de entender la vida. No puedo estar más de acuerdo con la afirmación. Yo diría que este libro además apela a las personas que tienen una determinada edad y se han criado en un ámbito rural, a los recuerdos de la infancia, porque bueno, pues van a encontrar lugares comunes en él, seguro. Emili aporta en este libro un plus muy interesante a los aficionados al buen comer. Nos localiza multitud de lugares y cocineros y cocineras donde encontraremos los mejores platos que él cita y describe con maestría. Muchas veces decimos qué maravilloso, fesols y naps, un arroz de fesols y naps, pero claro, nadie lo hace en casa, qué poca gente lo cocina en casa, qué pocos restaurantes lo preparan, ¿no? Claro, hablamos de él como si fuera un mito, ¿no? Está ahí en un altar gastronómico, pero no tenemos posibilidad de degustarlo. Este libro tiene muchísimas referencias de recetas que les van a parecer suculentas y además nos dicen dónde podemos, nos explica dónde podemos consumirlas, ¿no?
Otra cosa muy especial del libro, a mí me ha llamado la atención la manera tan original que tiene de estructurarlo. Las recetas que contiene, 60 recetas, no se encuentran al final de la obra. Van apareciendo conforme vamos leyendo, en forma de narración continuada. De manera que para cuando tenemos delante la receta, Emily ya ha descrito las condiciones del entorno, los productos que allí encontramos, las influencias y la historia en la que se enmarca este plato. De esta manera, cuando leemos la receta, ya estamos perfectamente ubicados y contextualizados para entender el ello, la razón de ser, la estructura de cada plato, ¿no? El primer capítulo se llama Cuina de la Albufera, el medi natural. En él nos desgrana una serie de recetas, habla del arroz meloso en alipebrat, lo llama él, una receta que describe una atrevida síntesis entre ajo, pimentón, el arroz con anguilas y las angulas a la vizcaína. Una receta facilitada por Salvador Gascón del restaurante Casa Salvador de Cullera. La segunda receta son las faves bullides, unas habas hervidas, algo también simple en principio, muy difíciles de encontrar ya en establecimientos de restauración. Un plato bien valorado en las tabernas albuferencas, pero casi desaparecido. Piera nos ofrece la receta de Casa Montaña del Cabañal, donde estas faves, michirones la llaman allí en Murcia, y también en Casa Montaña, están en la carta, recuerdo como michirones, ¿no? Me decía el propietario de Casa Montaña, es una receta que tiene casi desde que abrió su restaurante, sí, claro, esta casa tradicional. Sí, és de les coses més antigues. Les faves bullides només porten algun picantet. Él le añade un poquito de carne, jamón, le da un toquecito, bueno, clar, tal. Però això ja és de luxe, això ja és de taberna, de disseny. Bueno, pues dice que no lo puede quitar de la carta. Todos los clientes lo piden. Sí, o sea, se ha convertido en una seña de identidad de su establecimiento, una cosa tan sencilla, ¿no? Para hablar del siguiente plato, les brochetes de la Camarga, Piera nos llevará a otra zona de Marjales, nada menos que la desembocadura del Ródano en Francia, entre Nimes y Arles. Pero antes de describir el plato con su carne de toro o buey, nos hablará de los animales cazados en la Albufera, voladores casi todos, como los patos, pero también otros que a menudo corren por las masías, las acequias y los canales. Hará multitud de referencias a pescados, unos traídos de fuera como el abadejo, que se pesca cerca de los polos, y otros, los cercanos, aquellos que los reyes prohibían pescar en la Albufera, en la mayoría de los casos con la intención de reservarlos para ellos mismos, como las anguiles, las ratas, las yises, los llobarros, y así hasta más de 20 especies que no podían cazarse, no podían pescarse, utilizarse, ¿no? Piera no dejará de referirse a los productos y costumbres de otras zonas, arroceras por ser zonas de marjal, como el delta del Ebro o las marismas del Guadalquivir, con quienes hibridamos no pocos platos. Al final, cuando llegamos a la receta de las brochetas, ya tenemos los jugos gástricos más que puestos en marcha, activados. Sí, sí. Para el cuarto plato, matelote de anguilas a la manera de Seté. Don Emily nos llevará nada menos que a Seté, el Engalot francés, el Alengalot, otro lugar bien rodeado de albuferas y marjales donde les agradará tanto las anguilas como nos gusta a nosotros, ¿no? Ha debido pasar largas estancias por el dominio de la cocina que tienes de esta zona, ¿no? Entiendo. No, sí, la conozco, pero vamos, no, muy lejos de dominarla. Simplemente me he informado, ¿no? Porque quería saber qué cocina hacían en gente que tenía un paisaje parecido al nuestro, ¿no? Me refiero, cuando digo el nuestro, es de los pueblos alrededor de la Albufera o de Pego, que está a más distancia, pero que también es un paisaje muy parecido, ¿no? Entonces quería ver qué han hecho estos con el paisaje. Luego eso lo comentaremos. Y para la quinta receta del apartado, en la cocina de la Albufera, nos vamos a ir nada menos que a Florida y a los pantanos de Mississippi, Luisiana y Alabama. Luego dirán que somos localistas, con el mundo que lleva recorrido Emily, que ha vivido en Estados Unidos, ha vivido en Suiza, ha vivido en Ibiza, en Mallorca, en Valencia, en Canarias, ¿no? No sé si me dejo algún lugar, ¿no? Pero básicamente. Bueno, y en Madrid, donde vas a estudiar. La receta es algo así como una jambalaya, es un plato muy típico de la cocina de la gastronomía cajún, de arroz, angambes, de Savannah, en referencia a la ciudad o al río americano, ¿no? A la ciudad. La proporciona la receta Abraham García. La ciudad de esa película inquietante que es Medianoche en el Jardín del Bien y el Mal, que es una de mis películas favoritas, ¿no? De Clint Eastwood. Y que yo tengo que sacar algo de Savannah. No sé si es Savannah
Sabana o Sábana, o no sé cómo lo pronuncian. No sé com ho pronuncien ells, però és la part dels Estats Units que més m'interessa. De fet, és l'única part dels Estats Units que m'interessa, no? Perquè una vegada va dir García Márquez que tota la pleia d'escriptors que ha produït aquesta part dels Estats Units, quan els llitges comproves que no són escriptors protestants del nord i tal, no com altres, no? Sinó Faulkner, per exemple, García Márquez el considera un autor antillà, o sigui, de les Antilles. És una altra cosa, un altre món, en més negres, en herència espanyola, en herència francesa, és un altre univers, no? I aquest univers me'l vaig patejar perquè vaig comprar un cotxe de quinta o sexta mà i em vaig llançar per ahí per la carretera a veure què trobava, no? I va ser interessant. Te la facilita Abraham García, ¿no? Otro gran cocinero, uno de los primeros premios, un libro, ¿no?, de gastronomía que tenía un atrezo tan particular. Abraham García no és l'únic cuiner que ha escrit, però és el que millor ha escrit de tots els cuiners que han escrit. Escriu molt bé, no? I clar, este home me fascina, no? I tinc en casa un receptari seu, però ell no se sap estar d'escriure ni que sigui en un receptari. Abans d'explicar com se fa el plat, s'enrotlla i conta històries, perquè li agrada escriure, clar. Pues terminas el capítulo nada menos que en Goa, en la India, donde Emily nos cuenta su viaje en una moto de 49 centímetros cúbicos, supongo que cuando era medio Benet, ¿no? Sí, claro. Aquí no nos trae recetas, nos trae reflexiones personales sobre el cultivo del arroz, sus propiedades frente al hambre, multitud de anécdotas y afirmaciones que consiguen enganchar a la lectura. Termina el capítulo con un cierre redondo, un excelente refrán valenciano que dice: roda al món y torna al born. Recorre el mundo y vuelve a tu lugar, ¿no? Que parece ser lo que has hecho después de vivir en todos estos lugares que hemos mencionado, ¿no? A partir de ese capítulo ya nos saldremos de nuestro territorio, de la Albufera, ya nos situamos, ya sí, claro. Marcamos aquí, ¿no? Hombre, es el eje central, sí. Se titula Pesca y caza el siguiente capítulo. Estén tranquilos que no les voy a contar todas las recetas, no las voy a desgranar una a una. Yo solo pretendo despertarle interés, que les entusiasme en lo que como nos ha entusiasmado a Pep y a mí su lectura, ¿no? Se refieren a algunas cosas que me han llamado la atención. Por ejemplo, las continuas referencias a Pego y a la Marjal Pego Oliva. Ciertamente, Sueca, donde se crió Emily, está muy cerca y te desvelas como un profundo conocedor de este territorio, ¿no? Por ejemplo, la afición a las espardeñades, plats de anguila y carne, común desde Gandía a Pego y muy estimadas en la Albufera, hacen mención a ella. El estudio de la vida de la anguila y el descubrimiento de las angulas, el alevín del pez anguila, único alevín permitido pescar, dices aquí, su tardío descubrimiento en nuestras tierras cuando el País Vasco ya las adoraba, lo compara con el plato que algunos recordaremos como novedoso hace unos años, la lubina a 2 salsas, plato que no era otra cosa que nuestro llobarro. Claro. La publicación también hace referencia a personajes relacionados con el mundo gastronómico valenciano. Se menciona a algunos pegolinos como Rafael Grau. No sé si está hoy aquí, pero... ¿Ah? Rafael Grau. Rafael Grau. Sí, sí. No lo ha visto Rafael. La descripción y peligros que amenazan a pequeñas especies como el fartet, el samarux o la gambeta de río, cuya receta, gambeta de río Anceba y gambeta de río Ambleda, son del pegolí Jordi Morera. Que está por aquí, que me ha parecido verlo al llegar, ¿no? Charlando contigo. Cuando Pierre aborda a los animales que vuelan, el discurso alcanza ya su fase de crucero y el disfrute es total. Nos ofrece una receta de arroz caldoso con focha, receta de su propia familia, también tremendamente interesante. Otra cuestión curiosa es que nos sumerge en las cávilas de cazadores, en lo que él llama con ese sentido del humor agudo, el primitivismo experimental. Curiosa definición que, bueno, para los cazadores locales cuando tenían esa semana de cazar libremente en motores y casetas de Marjal tras una última tirada oficial, ¿no? Estas son páginas de lectura obligada, está muy bien, el sentido del humor lo hace también muy, muy ameno. El lector encontrará hasta 14 recetas en este apartado de caza y pesca. La siguiente parte del libro la ha denominado Cocina elemental, entrantes, caprichos y almuerzos. Aquí el autor tira de su propio patrimonio culinario, bebido en su infancia y en sus correrías, y nos muestra platos sencillos, de refinado, primario y sensibilidad cruda, dice, que como él mismo explica viene a ser lo mismo, el refinamiento primario y la sensibilidad cruda. Esto nos lo tienes que explicar ahora un poco más, ¿no? Muy bien.
Unas recetas son de Piera, otras del recetario colectivo Patrimonio Gastronómico de los Marjales de la Safor. Con Piera recuperamos el cacao, las olivas adobadas, les papes o los tramusos. También las recetas de las panedetes de Brosses, cuyo poder evocador le hace referirse a ellas como su Madalena de Proust, que son los recuerdos infantiles que le venían al escritor francés Marcel Proust mojando una magdalena en una taza de té. Referencias literarias, cultas, interesantes, está repleto el libro de todas ellas, ¿no? También nos habla Piera del blanquet como embutido más característico de la albufera, de la fenollar, uno de los pocos platos en el que el hinojo es un componente principal y no solo un condimento. Emily, existe un plato también en la Vega Baja, los cucurrones, que también llevan fenol. También lleva fenol. Y una gran cantidad de fenol, una combinación de pasta. ¿Cucurrones? Cucurrones, sí, sí. Currones. No, cucurrones. Cucurrones. La zona de la Vega Baja, Orihuela, sobre todo. Habla también de las olivas trencades, del licor de Toronja, el vi de Sant Joan, el cremat o el cremadet, que al fin y al cabo es la queimada mediterránea hecha con ron, brandy o aguardiente, dice Emily. Termina este apartado con el mullador de toñina, esta maravillosa salsa de tomate y pimientos con migas de toñina de sorra, desalada, cocinada a fuego lento y muy característica de la Horta y los pueblos de la Albufera. Entramos ahora en el plato fuerte. La paella es un plato vasco. Si han oído ustedes bien, la paella es un plato vasco. Dice Piera, y habrá que hacerle caso, porque si él lo dice por algo será, que la paella concretamente es un plato vizcaíno, puesto que con la metalurgia vasca es cuando se pueden hacer paelleros a coste asumible por el bolsillo proletario. Y aquí Piera cita el ampurdanés Jaume Fàbrega, hacía referencia yo al principio al libro de Jaume Fàbrega, para decir que los dos han llegado a la misma conclusión sin haver tenido contacto prèvio. Per separat, no ho havíem parlat. I un dia llegint el diari, que sol, el diari de Girona, que sol publicar els divendres, me pareix, comença a llegir una cosa sobre els arrossos i tal, i m'està dient el mateix que jo. Però no, o sigui, ens coneguem, però no tenim un tracte continuat ni res d'això, no? Ens coneguem en la Universitat d'Estiu de Gandia i clar, jo dic, no, això no és que ha llegit el llibre este, perquè el llibre este s'ha distribuït en Catalunya, però tampoc massa. Ja sabeu, en Catalunya els llibres valencians se distribueixen, se lligen un poc, però no excessivament, no? Tampoc és una exageració. I dubte que ho haurà llegit en el meu llibre, sinó que ell, per el seu compte, ha arribat a la mateixa conclusió, no? O sigui, si les paelles que es feien en aquella època necessitaven un ferrer agarrant una làmina de ferro i a martellades estenent-la, la paella valdria, no sé, el jornal de 100 hòmens, no? Clar, això només ho podria pagar una gent molt rica, no? En terres pròpies i tot això. En canvi, quan comencen a fabricar-se en sèrie, perquè ja existeix una metal·lúrgia moderna, una siderúrgia moderna, es pot trobar la paella en qualsevol lloc i comprar-la, no? Perquè és cara, és cara, i de fet estava llegint un autor de finals del 19 i quan parla del comboi per organitzar una paella, un arròs i menjar-se-la en una alqueria, parla de llogar la paella. O sigui, vull dir que ni la compraven, anaven al mateix senyor que els cedia el lloc en l'alqueria per a fer la festa i per a cuinar la paella, ell mateixa, si la tenia, la llogava, i si no anava a una alqueria pròxima la demanava i era això la que llogaven, no? Després, el preu de lloguer sovint era, a mesura que allò anava prenent cos i s'animava la situació i la festa i tal, els que havien posat la paella reclamaven el dret a participar després en menjant-se la paella, no? O sigui, que moltes vegades el que cobraven era el dret de després tindre una plaça a l'hora de menjar-se la paella. No sols menjar-se la paella, sinó tota la festa que anava incorporada en el fet de menjar-se-la, no? La beguda, els cants i balls, la guitarreta, en fi, totes les danses, el que ells feien per a divertir-se, no? También citas, Emily, a Norberto Jorge. Qué personaje, sí. Norberto Jorge. Esperaba yo verlo hoy aquí. Persona tremendamente interesante en su casa benigna en Madrid, predicando arroces alicantinos allí, creador de un recipiente especial llamado La Patela, entre otras muchas cosas, ¿no? A partir de aquí tendremos los capítulos arrosos en casola, con los platos arroz de dilluns de Sueca, arroz al forn amb tonyina negra, casola d'arroz, faves tendres y anguiles y arroz al forn en carabassa. Si a estas alturas no han despertado ustedes ya el apetito, no sé qué más puedo hacer.
A ver, nos habla de los arroces de Perol, donde encontraremos excelentes consejos e información sobre cómo elaborar el caldero en sus distintas variantes. De los arroces en paellas secos o melosos. Aquí se sabe, podemos estar hablando pues, como toda la noche, ¿no? Este capítulo da hervido, potajes y pucheros. Aquí quiero un alto porque nos encontramos con el puchero pegolí del restaurante Rafael en Pego, claro. En opinión de Piera es el que conserva mejor la antigua complejidad y merece los honores de una receta propia en este libro. La torrada marjalenca y otras carnes. También en este capítulo disfruta Piera hablándonos de la torrada de Xulles como variantes valencianas de la universal barbacoa y nos ofrece algunas recetas de carne muy atractivas, algunas de ellas de tu propia cosecha, ¿no? Termina nuestro libro, como no puede ser de otra manera, con un apartado de dolços. Para la receta de rollet de anís, vuelve Piera a su infancia, recordando a su madre volcada sobre el lebrillo con la pasta de anís o de coquetes de manteca. Pero también nos habla del plat muntat, una natilla de lujo y de la sopada. Emily invita a difundir los excelentes caquis de la Ribera del Xúquer también, ¿no? Sí. El libro termina con las pilotes dolças, receta de su yaya, doña Hortensia. Sentido del humor van a encontrar a lo largo de todo el libro, aflora. Una foto suya termina la publicación con una playa donde está con un gran sombrero de paja, una enorme sonrisa y una camiseta en la que se puede leer I'm fine, o lo que es lo mismo, estoy bien. A mí Emily Piera me conquistó su escritura y me conquistó el corazón con una frase muy, muy corta. En el peor momento de mi vida, en un momento muy difícil y muy triste, un día llamaron a la puerta y llegó un mensajero y trajo un paquete grande, lo abrí y venía este libro en el interior. Yo no conocía a Emily entonces, sabía de sus libros, pero no lo conocía. Y me puso una dedicatoria que me llegó al corazón. Dice así: para Ángeles, de un desconocido amigo. En fin, no puedo decir más de él que esto. Les paso el libro porque no sé si está agotado, pero es un libro también que merece la pena tener en la biblioteca a cualquier persona interesada. No está agotado, ¿no? ¿No? Pues lo voy a pasar para que lo vean bien. Vendiendo. Venga. Pues muchísimas gracias, Ángeles. Bé, la presentació, com vostès hauran pogut comprovar, ha sigut tan minuciosa, detallada i tan generosa i tan bonica que no sé si jo tinc que dir alguna cosa més, m'imagino que sí. Sobretot perquè abans comentava Àngeles que la cuina, a l'escriure aquest llibre de la cuina de l'Albufera i les Marxals, la meva preocupació era recollir la cuina, sí, la cuina però també el paisatge, perquè com dia Josep Pla, la cuina d'un lloc, la cuina popular s'entén, la cuina tradicional és menjar-se el paisatge, és dir, organitzar una cuina en base a lo que dona la terra, no? I a mi, des de xiquet, però d'una forma ja més conscient, més meditada, des de que vaig escriure el cas de l'Albufera, que va ser el meu segon llibre, que em vaig entusiasmar en el paisatge, en el meu paisatge, en el paisatge en el que m'havia criat, no? I jo crec que valia la pena escriure un llibre que fora evocador però no nostàlgic. Jo quan tenia 15 o 16 anys, com tots els adolescents, tenia una tendència formidable i autodestructiva a la melancolia, a la nostàlgia i tot això, i un dia em vaig donar compte i vaig dir, tu eres idiota, tu saps el temps que estàs perdent en aquestes coses, i me sent orgullós d'haver superat aquella inclinació adolescent que no portava a ningun lloc, no valia ni per lligar, perquè he fet moltes animalades per lligar, però és que això no valia ni per lligar, no? Perquè mantindre una cosa tan absurda que només te fa mal i no té cap benefici, no? Per tant, nostàlgia no, però evocació sí. Per què? Perquè hi havia coses que jo havia estat coneguent, estudiant, investigant, i que em fascinaven. Jo dic, a més de fauna en perill d'extinció, n'hi ha uns personatges que també estan en perill d'extinció, no? I dels quals valdria la pena parlar perquè són protagonistes d'una manera de viure que la major part de la gent, inclús dels que ens hem criat o hem viscut molts anys en aquest mateix paisatge, en el paisatge de Marçal o paisatge albuferenc, no hem arribat a conèixer perquè
que teníem altres dedicacions, altres faenes, altres estudis o per lo que fora, no? Gent com el Negre Calavera, com el Municipal Orquín, el Moreno de l'Illa, Mig Rollo, el Bessó, són noms per els quals se coneix a molta gent d'esta que moltes vegades no saps quin nom de pila té, o si vas a entrevistar-lo tens que preguntar-li a un amic, escolta, el Negre Calavera com li diuen de veritat? ¿Qué nombre tiene? Sí, el Negre Calavera és un paio que la nit de la Pantanà, quan anava un dels seus col·legues de Càvila, que és municipal Orquín, anava en el seu cotxe i una megafonia dient que venia una riuà i que si hi havia alguna persona a prop de per allí que se'n tornara. I vegueren que apareixia un paio de baix d'un pont i és que estava calant mornells per a fer anguiles el mateix dia de la Pantanà. Quan la Pantanà ja passà, ell tornà al mateix lloc on havia calat mornells i va fer 20 quilos més d'anguiles, perquè el mateix dia de la Pantanà en va fer 50. Ell, per exemple, moltes vegades era contractat inclús per l'Ajuntament, d'una manera oficial, perquè sabia molt de peixos i se n'anava a la llotja de Cullera o a la de Gandia, carregava bé i era molt difícil timar-lo perquè tenia tanta experiència com un pescater en quin gènere era el bo, quin el mitjanet, quin el dolent, no? I quan Sueca es va agermanar o una cosa similar en Palafrugell, ell va anar allí i es preparà paelles a aquella gent, i quan tornà catalanitzat, li posava ceba a la paella. Che, negre, hòstia, posant-li ahí ceba, si així no n'han posat mai de ceba, tu què fas ahí tirant ceba i tal, no? S'havia deixat influir per el paisatge, no? I quan l'editor em va dir tu faries un llibre sobre la cuina de l'Albufera, jo li vaig dir, dona'm una setmana i pensaré a veure si n'hi ha alguna cuina que pugui dir-se cuina de l'Albufera, no? Perquè clar, jo no ho tenia, afortunadament no hi ha que, això és una oportunitat, si un editor te proposa fer un llibre, ja tenia 2 o 3 alternatives per si la conclusió a la que jo arribava era que no existia una cuina de l'Albufera, una cuina suficientment específica i diferenciada i tal, no? I em posia a pensar en el tema i al cap d'una setmana vaig dir, sí, i n'hi ha pa més d'un llibre. Vull dir, no era una gran varietat de receptes, però sí que era una adaptació concreta a recursos del lloc suficientment diferenciada i singular com per a parlar d'ella, no? Parlar d'ella no en el to erudit que moltes vegades s'utilitza sempre per a donar la llanda al respectable públic, sinó d'una manera divertida i tal, no? Que es pogueren anar enllaçant anècdotes en fets una miqueta més categòrics, però en qualsevol cas per passar una bona estona llegint el llibre. Una vegada un periodista de La Vanguardia, Amela, que ens coneguem, em pregunta, li vaig regalar el llibre per veure si hi ha alguna cosa a La Vanguardia, em vaig quedar esperant, i me va preguntar, diu, bueno, però el teu llibre de quin gènere seria? Jo dic antropologia recreativa, perquè clar, és una antropologia un tant pintoresca perquè la fa una persona que no és aliena a aquesta cultura, sinó que està submergida en aquesta cultura. Per tant, és discutible que sigui un treball antropològic, però com això m'ha avançat a l'objecció que li poguérem fer, jo dic, bueno, sí, però la meva és recreativa, és dir, l'únic sentit que té és, a banda de parlar dels plats i tot això, que sigui útil per a preparar el receptari, doncs la gent que llisca el text s'ho passa bé, no? O sigui, no considero un temps perdut, no? També hi havia 2 coses que sabeu que 2 dels gremis que pitjor fama tenen actualment, a part dels taurins, són els paranyers i els cavilers, no? Jo personalment, per la meva pròpia iniciativa, abans que estiguera prohibit, mai m'he menjat ningun animalet més menut que un tord. És dir, des que volen més menut que un tord no vull saber res. O sigui, escolta, una paella de pardalets està aquí, no? No, sí, del tord en avant, no? Fins a arribar al voltor, que ja no me'l menja tampoc perquè és molt porc d'hàbits d'alimentació i tal, no? Per lo demés, l'única restricció que m'ha aplicat a mi mateix és no menjar, evidentment, cap espècie protegida, no? Però jo, per exemple, no tinc res contra la cacera duta d'una manera civilitzada i en control ecològic. Si és en aquestes condicions, no tinc absolutament res contra ells, no?
però sí que m'agradava les històries que tenien els paranyers i els cabilers, aquesta subcultura d'aquestes persones que són una colla d'hòmens que sense dones es tiren una setmana en la Marchal. Diuen ells que van a casar, però fan de tot menys casar, no? O sigui, a casar casen poc, però fartar no paren. I la... Ese es el primitivismo experimental. Ese es el exacte, exacte. Per exemple, 53, sí. Us llegiré un trosset que és la idea. La càvila caça poc. Les tirades ja han delmat les poblacions d'ànecs i els que s'han salvat, la majoria, han fugit ben lluny. Aleshores, els caçadors deien que per culpa dels ecologistes que espantaven els animals amb ultrasons. Cacen poc, ja dit, però mengen molt. En les bones èpoques calia ser molt incompetent per a no fer alguna cosa amb un grapà d'arròs, caragols, anguiles i granotes. Ara sempre és de la botiga. La cuina de Càvila, tot i ser primordial, té les característiques d'un laboratori espacial on es fan experiments en estat d'aïllament i ingravidesa, és a dir, lliures d'obligacions i romanços i amb els desitjos desfermats. I no és estrany que aquí s'hagin inventat una quantitat considerable de plats i hagin lligat les barreges més inusuals. Això en part contesta una cosa que Àngeles havia dit abans, i és aquesta contradicció que hi ha en l'expressió sensibilitat crua o primitivisme refinat, no? Els francesos que en cuina i en literatura culinària han dit, junt a coses molt valuoses, un cúmul de disbarats considerables, no? Feien la diferència entre gourmets i gourmands, o gourmands. I gourmets eren la persona molt refinada, molt exquisita, molt selectiva, i els gourmands eren els fartons. Però que siga fartó no vol dir que no siga sensible, és fartó, però pot ser perfectament sensible i a més extremadament sensible per a captar un xicotet matís o diferència i tal, simplement que l'home farta molt i les persones més fines ho troben això fora de lloc, però ja està. Consultant, demà estic en el Dia Mundial de l'Arròs, de la paella. Hi ha un Dia Mundial de la paella, no? I clar, vull dir, hauré de dir algunes coses perquè tenim una taula redona un tant pintoresca, no? I aquest matí, prenent notes, he consultat el Larousse gastronòmic. Larousse gastronòmic és francès, clar, i jo tinc la versió en castellà. I regirant el d'això, confessa l'autor que el cultiu de la Camarga, el cultiu d'arrossos en la Camarga, només cobreix, que a més és arròs llarg, només cobreix el 20% de la demanda interna. 20%, I a continuació fa punt i seguit. Diu, també es fa arròs dins d'Europa, en Espanya i en Itàlia. I tant que es fa. 10 o 12 vegades el que fas tu. O sigui, hauria d'haver dit, també es fa arròs en França, en la Camarga, concretament, no? Però, diu, també es fa arròs en Espanya i en Itàlia. Sí, i tant que se'n fa 10 o 12 vegades més del que fas tu, no? Vull dir que és... Quan es mescla el patriotisme en la gastronomia es caga tot, la pàtria i la cuina. O sigui, vull dir, no s'ha de fer. O sigui, està basada la cuina en els principis del plaer, la familiaritat, l'hospitalitat, la diversió i el bon humor. Entonces, com està associat a tot això, què pinta la bandera per allí flamejant i uns soldats de guàrdia marcant el pas? No pinten res. Entonces, vull dir que és una... I en França, per lo que deia abans Àngeles, parlant de que a lo millor jo tenia un gran coneixement de la cultura francesa del migdia, tinc el coneixement d'un comensal, és dir, com m'agrada menjar bé, i en França se cuina molt bé realment, quan he passat per aquella zona, que m'agrada més que el nord, he procurat tastar coses, no? Coses que estan allà en la carta, i això m'explicaria vostè què és, m'ho explicava i tal. Jo en francès me defense, jo parlo francès de la Vendaix, que diu, vous parlez français? Oui, je parle français de la Vendaix, de la Verema, no? El que vaig aprendre quan era estudiant i anava en els estius a treballar per allí, no? Em va sorprendre moltíssim comprar-me
comprar-me 2 llibres de la cuina de Rosselló-Languedoc, que és una regió francesa, una regió administrativa, no cultural, administrativa, i vaig comprar dos receptaris i només hi havia una recepta d'arrossos i se l'havien copiat els catalans. I sí, això és increïble, no? Perquè tenen arròs, val que no tenen tanta quantitat com nosaltres o com els italians, però en tenen. Podria haver generat alguna classe de receptes, no? De plats, la invenció d'alguns plats. No sembla que passaren massa ànsia, no? I a més, com fan l'arròs llarguet, també quasi sempre és com una guarnició, un acompanyament d'un plat. Això sí, tenien una sèrie de plats de boví, de bous i vaquetes i tal, no? Fantàstics, vull dir, això sí, la carn de bou i tal la tractaven per aquella zona fantàsticament bé, però jo volia parlar d'elements que diferenciaren les cuines de les distintes marjals. N'hi ha moltes més, però les que jo he conegut, no? I quan vaig estar en Florida vaig demanar alligator, no? Que és el caimà d'allí, i la veritat és que feia gust a pollastre, va ser un despago total. I me menja jo el cocodril en compte de menjar-se-me a mi el cocodril, i no és una experiència massa excitant y tal, ¿no? ¿Puedo interrumpirte? Sí, por descontar, claro. Hablas de producto, no lo he comentado, hablas mucho de producto, y hoy hemos tenido oportunidad de tener conversación con 2 cocineros de nuestra zona, que además son personas prescriptoras de opinión y muy relevantes dentro de este sector, Evarín Miralles y Pep Romaní, que nos hablaban siempre son defensores del producto, de la calidad del producto, del agricultor, del origen, y en tu libro, pues bueno, yo encuentro muchísima referencia a producto, sí, ¿no? Le das una gran importancia también a... Sí, jo he vist els cuiners, siguin cèlebres o locals, que admire, és a dir, que he menjat en sa casa i he menjat molt satisfactòriament. Sempre els he preguntat, t'ho porta el Corte Inglés o t'ho porten a casa i tal? I diu, no, perdona, jo a les 5 del matí estic en el mercat. És a dir, la cuina comença en el mercat, no? Si tu vas al mercat i aconsegueixes producte bo, ja tens mig camí fet, no? Producte bo i mans respetuoses, plat fantàstic, no? Vull dir, això sempre m'ha... La fenollà, que gràcies a Àngeles, perquè m'ha descobert un plat que jo desconeixia, els cucurrones en la Vega Baixa. La fenollà només l'he trobat en un poble de tota l'àrea de les Marjals, no? Que és en Polinyà del Xúquer, no? Però vaig fer aquest xicotet d'esforç per recuperar un plat que estava en extinció, és a dir, se seguia fent però hi ha molt poques famílies. Quan vaig presentar el llibre en València, un cuiner amic meu que està ara en Borriana, en la platja, em va comentar que volien fer una nit gastronòmica en els plats que venen en este llibre. Jo dic, però bueno, ahí venen molts plats. Home, n'han triat 12, no? I hi haurà 12 cuiners i cada un farà un d'aixòs plats. Dic, molt bé, no? I el cuiner de La Sequieta, que és un restaurant que està en Alaquàs, que és un restaurant que està molt bé, va ser l'encarregat de fer precisament este plat i es va prendre unes quantes llibertats sense desvirtuar el plat per a fer-lo més lleuger i un poc més actualitzat, i el resultat va ser fantàstic, no? Perquè jo no havia provat mai aquest plat, vaig tenir referències de la gent de Polinyà, però jo no l'havia tastat. Ja no sols el vaig tastar gràcies a aquesta colla de cuiners, sinó que a més vaig tastar una versió actualitzada, no? Com sabeu, la gent que anava al camp treballava moltíssim, tirava moltes hores, era un treball molt sacrificat al sol, al gel, a l'oratge que fera, no? I clar, els plats tradicionals venen en dosis d'home, no? En dosis majúscules. Nosaltres, com som de la modernitat líquida, ens apanyem en la meitat o la tercera part de quantitat perquè realment no tenim on cremar totes aquestes calories i tal. Jo
sempre escric alguna cosa de cuina, ara vaig a fer un tercer llibre, i dic, sempre escric alguna cosa de cuina perquè considere que és una escola de civilitat, no? És una escola de festa i és una escola d'hospitalitat, no? Tornant a Clint Eastwood, del qual vos he parlat abans d'una pel·lícula, hi ha una altra pel·lícula que es diu Gran Torino, on una veïna a la que no pots, una família veïna a la que no pots suportar, de fet els diu come perros perquè són asiàtics i pensa que també es menjaran els gossos com fan els xinos, i come perros hasta que un dia el conviden a dinar, i com l'home és viudo, la dona de casa li prepara 2 o 3 carmanyoles allí en coses que han sobrat del menjar i tal, no? I és a través de la cuina com comença a produir-se el contacte entre una persona sola, un viudo d'edat ja avançada i tal, i que viu sol, i una família que són refugiats d'una minoria ètnica de Camboya o de Vietnam, o està a cavall entre Camboya i Vietnam. O sigui, vull dir, mai pensaries que entre persones tan distintes es pugui produir una connexió. Se pot, si hi ha la cuina pel mig, no? Si hi ha la cuina pel mig, és molt possible que 2 persones de cultures absolutament divergents puguen arribar a conèixer-se i a estimar-se, no? I dins de lo que és la cuina de Marjal hi ha un aspecte que hi ha que reivindicar, no? La cuina de València, demà parlarem en el Dia Mundial de la Paella més extensament del tema, però pensem que la paella, sobretot la paella de postguerra, que és curiosament la que s'ha consolidat, la de conill i pollastre, no? Pensem que la paella era un de tants plats populars que podia haver desaparegut a la volta de 15-20 anys, no més, ha desaparegut completament, a més, sense quedar memòria d'ella, com han desaparegut tantes formes de... Arròs en llet. Arròs en llet en València, bueno, en ma casa, que menjàvem arròs 5 dies a la setmana, 5 dies a la setmana, mai hem menjat arròs en llet. I si jo ho deia perquè deia, en Madrid vaig anar a un dinar i de postre mos donen arròs en llet. Diu, arròs en llet, i te ho menjares, però impressionats, com si aquesta cosa fora de dubtosa comestibilitat, no? No m'agrada gens, però una vegada em convidaren a un restaurant asturià i em vaig fotre l'arròs con leche posant cara de satisfacció d'una manera, espero que convincent, no? Però no em fa ninguna gràcia. Bé, l'arròs, tornant a l'arròs, si no hi hagueren Marjals no hi hauria cuina de l'arròs valenciana tan desenvolupada. I si és tan desenvolupada és gràcies a 2 coses: a que la cuina utilitzava un ingredient que estava a mà i és un ingredient de Marjal, com és l'arròs, és a dir, que la presència de l'arròs ha sigut capital. Després, que els professionals de la cuina sabien que arròs era un ingredient barat, una cosa molt important, els costos són una empresa com una qualsevol, ja tindré en compte els costos. I la tercera, que en una època en què la gent encara tenia una economia molt, molt modesta, que ara és la que té la majoria de la gent també a travegar, en aquesta època, parla dels anys 60-70, hi hagué una part de València, que concretament era Alacant, i això no ho dic només perquè estigui així Àngeles, ho he posat per escrit, o sigui, si algú té dubtes pot anar al llibre més grandot, el que ha circulat per ahir i tal, i allí ho conte. És dir, quan encara en València era pràcticament impossible trobar una paella ben feta en un restaurant, en Alacant, en Benidorm, en Dénia, en Xàbia, ja n'hi havia llocs on es podia menjar una paella fora valenciana, la cantina, els noms igual tenen, no? De marisc, de llamàntol, de lo que fora, no? Però un arròs fet en paella grandiós. És dir, que deixava marca en la memòria del comensal, que quan se'n tornava al seu poble, fora en Alemanya o fora en Madrid o on fora, se'n recordara per molts anys d'aquella paella o d'aquell arròs que va menjar. Per què? Perquè la indústria hostalera en Alacant va ser la primera en reaccionar i descobrir les grans possibilitats que la cuina de l'arròs tenia. Per aquestes 3 coses que han sigut una cosa pràcticament de sort, podria haver passat completament d'una altra manera, no?
Per aquestes tres coses ara tenim una cuina d'arrossos que només la italiana es pot comparar amb la nostra, però la de tota Itàlia, la de tota Itàlia és l'única que es pot comparar, i a més és una forma de preparació tan distinta de l'arròs que no és competència. Dir que no és competència perquè si t'abellix una classe d'arròs normalment no t'abellix l'altre, no? Per tant, la competència és un tant irreal, no? I és la cuina que ens identifica i la que ens dona més satisfacció. No vol dir que les altres coses no siguin importants, però la cuina de l'arròs ens ha donat una distinció entre moltes altres cuines, no? Per exemple, una paraula, tu dius arròs negre ací, o a 50 quilòmetres d'ací, més amunt o més avall, dius arròs negre, i tot el món sap que és un arròs de calamars en la seva tinta, en la sèrie d'ingredients, un fumet, tal. Si tu dius arròs negre en la Selva o en l'Empordà, que són dues comarques de Catalunya, és un arròs que fan ells que porta ceba abundant, fregida, però tan fregida que es confita tota i es fa fosqueta, i com es fa fosqueta li diuen paella negra. Home, negra no, com a molt mulata, no? O sigui, vull dir, perquè realment s'ha fet una miqueta pujadeta de color perquè té molta ceba, no? I la ceba dona un color dorat i tal, un dorat d'or vell brut, i té el seu interès i tal, no? Però per exemple, l'altre dia estava llegint un llibret molt interessant de Quim Monzó, que és un escriptor molt bo, català, i és un llibre que és tot de cuina, però ell no parla de coses que ha fet ell en casa i tal, sinó de coses que ha anat provant de per ahí i tal, no? I com té molt mala llet, perquè té molt mala llet, quan parla dels arrossos, però no fa diferències, o sigui, vull dir, quan ell busca restaurants valencians que facin els arrossos a la valenciana en Barcelona i no els troba, perquè no n'hi ha. Però ell busca arrossos o sigui, busca restaurants que facin arrossos a la manera catalana i sí que els troba i els respecta, però quan busca els valencians i no es troba, plasma i es posa negre i tal, diguem, hi ha classe d'indocumentats, hi ha per ahí que no, tal, perquè li agradaria provar els arrossos d'ací amb més freqüència que li permet el seu treball, que sí, que si ve un dia a Deni a presentar un llibre o l'ha convidat una mica a passar uns dies, doncs torna a menjar arròs negre o arròs de senyoret o el que facin de per ací, no? Però després quan torna allà està content, perquè està content dels arrossos a la catalana que pot provar, però maleeix que no puga provar els arrossos valencians. I jo vaig pensar, bueno, doncs tindràs que anar a València a provar-los. Vull dir que la cuina, l'avantatge que té és que és un heraldo, com es diu en castellà, que va anunciant la terra que produeix aquesta cuina, no? I això és un avantatge immensa, perquè en cada plat n'hi ha un missatger que fa propaganda de la cuina d'ací, no? Això és una cosa que em sembla fantàstica, no? Y bueno, yo podría seguir ahí sin a mitja hora més, pero no. Yo te voy a hacer una pregunta, no vamos a cansar tampoco, pero claro, una rápida que igual te pone en un compromiso. ¿Has encontrado diferencias entre la cocina de la Albufera y la cocina de la Marjal de Pego? ¿Podrías decirnos que hay alguna singularidad, alguna peculiaridad? Algo que... parlant en Jordi Morera, per la manera que m'explicava la preparació dels plats, és exactament igual. Pot ser, no sé, en les cases, alguna vegada he menjat, per exemple, en la zona de l'Albufera l'arròs en costra no existeix. Això ja vos ho dic. No existeix. I no sols no existeix, sinó que es mira en un cert recel això que està per ahí per damunt de l'arròs i tal, no? Però en les demés coses és realment molt semblant, no? Perquè és una cuina, la part més interessant és cuinadera, no? És cuina de sequer, és una cuina que acompanyava a les faenes de l'arròs, no? I és on més coses s'han inventat perquè és on més calia inventar-les, no? Perquè clar, tenies que fer una mig rotllo, este és de l'horta d'Alfafar. Mig rotllo me comentava que només portaven un poquet de costella salada, un poquet de panxeta, de cansalà magra, i l'arròs
i després un atifell estrany que era com una espècie de... Això que en les pel·lícules de l'oeste que són 3 potes, que les potes s'enterren a més perquè tot el conjunt siga sòlid, una cadeneta i un perolot, i en el perolot anava tot. Entonces, per exemple, ells dient, bueno, avui de què serà el putxero? Diu, pues de garreta no, perquè per així ternera no n'ha vist ningú córrer. Diu, pues alguna cosa serà, i el que duia una escopeta deia, de fotja, perquè ja havia matat a una fotja, no? Entonces, però feien putxero, o sea, putxero en creïlles, en cigrons, en tal, però com que la carn no la podien comprar perquè eren gent molt modesta, pues era la carn que donava el cel. O sea, com el maná en el pueblo elegido, pues bueno, no és precís ser el pueblo elegido per a que ploga el maná. Si tens una escopeta li tires a la fotja i ja tens maná. Entonces, i en això preparaven el putxero, no? I és això el que ha mogut la cuina popular de Pego o la del meu poble, la de Sueca, no? I hi ha més afinitats que diferències, encara que sempre hi ha diferències. Jo tinc en casa uns quants llibres del Delta de l'Ebre i, clar, què passa en el Delta de l'Ebre? Per exemple, que l'aigua és quasi tan neta com la de Pego, no? Però considerablement neta per a ser un espai tan gran que és objecte d'explotació, que es cultiva l'arròs, que moltes vegades s'utilitzen insecticides fortets i herbicides i tal, però tinguent en compte totes aquestes limitacions, l'aigua és més bona que en l'Albufera, no? I què passa? Que allí, per exemple, hi ha més plats de lliça. La lliça, si no és de qualitat, no val la pena ni intentar-ho, no? Perquè fa gust a tarquim o fa gust a fang i no val res, no? Doncs això passa molt en la zona de l'Albufera perquè, clar, en l'Albufera, a pesar de tot el que s'ha fet, del col·lector oest i de totes les coses, encara hi ha molt per fer, no? I l'aigua no té la mateixa qualitat, no? Entonces, hi ha diferències que se marquen, no? Sí, per exemple, també la botifarra, la baldana que diuen allí en el delta és una cosa que així s'utilitza molt concretament, però no en els arrossos, per exemple, no? Hi ha arrossos que porten baldana, no? Així pràcticament l'únic arròs és l'arròs al forn que porta les botifarres i tal, no? Però fora de l'arròs al forn, no, allí hi ha més, i a més la baldana és d'arròs, o sigui, és una botifarra d'arròs, que és prou lògic, perquè allí fan arròs. On és un misteri difícil d'explicar és, hi haguent tant d'arròs en l'Albufera, com és que no farem ninguna botifarra d'arròs? Ah, sí, la fan en Burgos. Sabeu per què, no? Sembla que els de Burgos baixaven així i venien oli, i les botifarres de la generació anterior, o sigui, del tracte anterior, no? Quan ja estaven així, carregaven els carros en sacs d'arròs i es pujaven dalt. I en aquest arròs, entre altres coses, feien les botifarres, que després baixarien així i ens vendrien en poca quantitat, perquè la gent d'ací, per la raó que siga, la botifarra d'arròs no és de les preferides, en menja, en prova, però no és de les preferides. S'estima més la de carn, la de sang i ceba, en fi, les més tradicionals d'ací, no? Portaven oli d'allí dalt, nosaltres pujàvem, després pujaven ells carregats en l'arròs. No sé si el público quiere hacer alguna pregunta. ¿Alguien se anima a alguna pregunta? Sí. La fenollà, és un menjar per fenollar. Què és això? Perquè jo pensava, així estem... Sí. És que no... Sí. Ah, jo la sent bé, però... Clar que ens sent bé. Ah, val. No, jo t'ho dia perquè així gastem molt de fenoll, però fem caragolar. Entonces són caragols, molt de fenoll, això, i després del caldo fem un arrosset molt bo, sí. Però fenollar, que és només fenoll? No, només fenoll no. Ara és porta fenoll, una salseta pareguda a la de la llipebre i abaejo. Ah, abaejo, val.
Ara te diré exactament, perquè el tinc localitzat. Porta també picada. Porta picada, una picada d'ametlles i cacau. Se li posa un ou al final, quan ja està preparat el plat, per allò de que tinga més aliment, es llança un ou. A la caragola també solem amollar i és molt de fenoll, però clar, caragols i algo perquè... Sí, no, el fenoll es bull primer, hi ha qui el bull poc perquè li agrada molt l'aroma del fenoll, i hi ha que el bull més per a que perga una miqueta d'això. I sobre aquesta base de fenoll ja se posen els trossos d'abaetxo que prèviament s'han rebossat i fregit. I la salseta pareguda a la de l'all i pebre, més una picar d'armela i cacau per a que es faci el caldo més grosset, més consistent. ¿Alguna pregunta más? Bueno, pues si no es así, damos por cerrada esta presentación. Muchas gracias, Emili, por acompañarnos hoy. Gracias al Ayuntamiento de Pego por poner todas las facilidades para que fuera posible esta presentación. Y gracias a todos ustedes por atendernos. Muchas gracias. Tienen el libro disponible fuera.